Hola, què tal? Soc Rafa Alarcón i soc actor. Millor dit, soc Rafa Alarcón i soc un bon actor. Com Paul Newman? Robert Redford? Nacho Vidal? Poca broma, Nacho Vidal t'agafa un personatge i te'l clava, eh? No, és cert, soc actor. Així on em veieu eixit en sèries molt importants, sèries molt famoses, sèries molt bones. Quines sèries? Que quines sèries? Molt bones. A veure, no m'agrada vacilar. Però mira, faré un esforç. Aïda, tu has eixit? Jo sí. Hospital Central, tu has eixit? Jo sí. Breaking Bad, tu has eixit? Jo tampoc. No, és cert, he eixit en... Mira, esta dona m'està mirant ara i està dient, ah, és de veres, este és el que fa, el que fa, este és el que... Eixe el de... No em sona de res. Pot ser que no et sone, però perquè només he dit una o dues frases en cada sèrie. Soc el que s'anomena un actor de repartiment. Pues explique, hi ha dos tipus d'actors, actors famosos i actors de repartiments. O dit d'una altra manera més vulgar, actor de merda. Jo soc dels segons. Té a veure amb el que cobrem. Bé, però ser actor de repartiment és molt difícil perquè has d'interpretar 1.000 personatges diferents. Jo he fet 1.000 personatges diferents. He fet de policia. Policia local. Policia municipal. Policia nacional. Policia stripper. I després he fet el personatge que més li va agradar a ma mare, d'arquitecte. Però dels que fan coses que no cauen, no com Calatrava. Que jo li deia, mama, que només són dues frases en una pel·li molt roïna d'insectes mutants. I ella em deia, sí, fill, però són frases d'arquitecte. Les mares es conformen amb poc. Dir dues frases és molt més difícil que dir 2.000. No tens temps d'entrar en situació, és ahí, ala, arribes i pam! Què dius, no? En una sèrie que gravava havia de dir Mutombo, el doctor Vilches s'encarregarà de la teua dona. I ho assatges una i 1.000 vegades davant l'espill. Dius, tranquil, Mutombo, el doctor Vilches s'encarregarà de la teua dona. Massa dramàtic. Tranquil, Mutombo, el doctor Vilches s'encarregarà de la teua dona. Massa lleuger. Mutombo, el doctor Vilches i s'encarregarà... Què dius? Mal! Quan dius que eres actor, la gent et mira diferent. Jo pensava que era admiració. No, és increïble. És increïble. No s'ho creuen. No s'ho creuen. Te diuen, actor? Ah, va, va, fes-me alguna cosa. Fes-me alguna cosa. Sí, un acudit, alguna escena. És com si tu coneixes algú i li dius, tu, a què et dediques? Soc ginecòleg, tocòleg. Toca'm alguna cosa. No, no sempre he sigut actor, eh? Jo abans de ser actor, treballava. I en una empresa important, una empresa coneguda. No diré el nom perquè no vull que l'agafeu mania i deixeu de beure Coca-Cola, però tenia, o sea, estava molt ben considerat. Un dia el meu cap em va cridar i em va dir, Rafa, no sé què faríem en esta empresa sense tu, però a partir de demà anem a comprovar-ho. I me vaig fer actor. Els inicis són molt durs, eh? Molt durs, molt durs. Jo vaig començar en el més dur de la interpretació, el cine d'adults. Esta xica m'està mirant i està dient, ja sabia jo que el coneixia. Clar. Vestit no m'havia reconegut. No, és cert que vaig començar en el cine d'adults, però fent doblatge. Què vos pensàveu? Jo he ficat la veu a èxits de descàrrega com si jo no sóc Curro Jiménez, per què tinc este trabucó? Ho vaig fer tan bé que me van encarregar la versió catalana. Així hi ha una cosa que no em quadra, per què tinc aquesta porra si no sóc mosso d'esquadra? I si d'ahir la vista.
Bé, jo sóc un actor molt passional, jo em clave en els personatges. Un dia jo estava en el bus i una xica va dir: un metge, necessito un metge! Allà que vaig anar jo: és vostè metge? Sóc actor, puc interpretar-ho. I em va dir: és la meva mare, té 84 anys, s'ofega, necessita que li facin el boca a boca, necessita que li facin el boca a boca, que s'ofega, que s'ofega. I jo: s'ofega, s'ofega, s'ofega. Dic: perdona, però és que jo només sé fer de celador. Anava a dir-li: tranquil, Mutombo, el doctor Vilche s'encarregarà de la teua mare. Però em va parir mal. No vos l'anava a dir i vos el vaig a dir. Jo vaig estar a punt de convertir-me en un actor famós. Lo important per a ser actor famós és tindre un representant de famosos. I jo, per casualitats de la vida, vaig aconseguir una cita amb la representant de Mario Casas. La representant de Mario Casas! I sa tia és molt bona, és molt bona! Home, ha fet famós a Mario Casas i no se li entén quan parla, és molt bona! Tenia l'oficina a Madrid, en una urbanització de xalets, allà que vaig arribar jo. Baixe del taxi, però no sé si era pel cafè o pels nervis, i de repente, quan baixe, se'n va el taxi i sent cruc, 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 que és com que Olbrant t'avisa. Cruc, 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 que Olbrant diu: tu veuràs, però això ja va. I de repente sents una suor freda que et recorre l'esquena i no pots caminar més que a passets curtets. Vaig cridar a la direcció de la representant: mec! Qui és? Soc Rafa. Qui? Rafa Larcón, l'actor. Ah, espera't 20 minuts que estic en una reunió. 20 minuts? 20 minuts? En 20 minuts hauré mort. Vaig començar a buscar un lloc on poguera, però no hi havia. La paperera estava massa alta, darrere del contenidor, però ni tan sols porté clines per a netejar-me. Vaig buscar en la cartera, però només portava un bitllet de 50. En això no tinc ni per a començar. Si per lo menys passara algú pel carrer, li demanaria canvi. Estava allà plorant, desesperat, pensant com arribaria a València amb els pantalons cagats. I en aquest instant vaig veure un oasis. El xalet d'enfront tenia una grua de construcció. Els obrers també caguen. Me'n vaig apropar a l'obrer i li vaig dir una frase que obri totes les portes: nano, em cague viu! Vaig entrar amb la meua americana, el meu abric, la meua corbata, i un altre obrer des de dalt em va preguntar: escolta, eres l'arquitecte? Dic: home, un monument sí que et faré, sí. I en aquest instant me'n vaig recordar de ma mare i d'aquestes dues frases d'arquitecte que tan orgullosa li van fer sentir. I vaig dir: fugiu tots! Les formigues mutants s'han menjat els fonaments de l'edifici! Està a punt de caure! Fugiu! Ràpid! I tot el món va fugir convençuts de la meua interpretació. I a mi em va donar el temps just de baixar-me els pantalons, soltar el monument i saludar a la repre que m'estava mirant des de la seua finestra. No vos el creureu, però no em va voler rebre. Una llàstima que no m'haguera vist un minut abans quan estava fent esa magistral interpretació d'arquitecte. Si no, ara jo no estaria així. Estaria amb Mario Casas, menjant cigala i fent com que li entenc quan parla. No passa res, continuaré sent un actor de repartiment. O, com vos he dit, i raons em sobren, un actor de merda. Moltes gràcies.